I de veure, Jaume, que deu tenir aquesta bugaderia perquè estigui en el focus de mira de tothom. I de molt de ritme, resulta que els seus clients, de forma setmanal, s'acosten fins aquí, no només per fer netre la seva roba, sinó també per aprendre a ballar. Prova d'això, seguiu-me, perquè aquí també m'ho acompanya Alberto Chacón, que és el propietari. Alberto, com va sorgir la idea? La idea de ballar la bugaderia va sorgir... I de va sorgir perquè ballam, rentam i com donar-li diversió a una bugaderia, perquè si una bugaderia és una... és un... és algo molt avorrit. Pues vaig pensar que ballant d'aquí pues, podia divertir-se la gent i diferenciar-me bastant de més. Alberto, nosaltres tampoc no m'hem volgut perdre aquesta sessió de ball que teniu, així que si t'apareix, anem a veure-ho. Benvingut. Estem aquí ballant fa cosa d'una horeta, més o manco, i mentre rentàvem la roba, aprofitàvem per ballar un poquet. Ballamos bachata, salsa, a ver si ponen de ballar un poquito de kizomba y bien, es un ratito de pasarlo bien, la media horita que dura la lavadora y unos 20 minutos la cegadora, pasar el rato y ya está. Mi pareja y yo vivimos por aquí cerquita, llevamos poquito tiempo aquí en Palma. Esta ha sido una forma de conocer gente, además es que nos lo pasamos genial. Y nos divertimos mucho y vamos practicando cosas que no nos salen. A mí no me ves la cara de feliz, pues eso es lo que me hace feliz, estoy contento. Muy fácil, si os ponen en plan cachondeo, un par de mis, un par de riallos. Aquí al final es pasárselo bien. No somos bailarines profesionales, sino vivimos de esto y es divertirnos un poco. Yo llevo un poquito más de tiempo bailando que ellos, pero las figuras en sí las hacemos entre todos, venimos a divertirnos, el profe no. Le gusta mucho bailar, siempre se le dio muy bien, entonces aprovechamos un poquito esto. Pues más o menos se puede venir a aprender. Quien se anime, que venga por aquí y aprenderá un poquito. I de, ja ho heu vist, vos podeu animar també a aprendre a ballar en aquesta bugaderia de Palma, del centre de Palma, Alberto. Bé, hem vist que tothom està ben content i ben animat, però tu dus el mal amagat, també sap ballar. Sí, sí. Jo fa que ball des de setembre, no molt, però sí, anem a classes de ball. I ja tenies clar que volies formar aquest negoci i que la gent vingués a ballar? No, no, és algo que va sorgir. Vaig muntar la bugaderia i anant de classes de ball va sorgir... pel camí, de veure la gent que ballava i ficar-los aquí a ballar i rentar la roba. I la idea és fer-ho sempre o com ho vol fer? No, la idea és fer-ho eventualment quan pugui, ho aniré organitzant. No seré rígid, ni cada dimarts, quan puguem i quan tingui gent per fer-ho. Els horaris se mantindran, entenem, no? Sí, sempre serà a partir de les 10. Molt bé, i si t'aparell anem a continuar la passejar per la bugaderia, perquè veiem aquí més gent que està fent la seva bugada, com és el teu cas, que també t'has d'apuntar a ballar. Sí, bueno, m'ho va dir en Alberto fa uns dies, i res, vaig venir aquí a veure com era la història, perquè jo no sé ballar. I, bueno, me va aparèixer graciós i... Te va agradar la idea. Sí, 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 m'ha aparegut una idea molt original i mentre se fa la corada i tal, pues... Una monada, sí, eh? I quins rimes has après? Jo no he après res encara, he après a mirar i veure que és interessant, que m'agrada i que vull provar. Què t'agradaria aprendre? Pues vaig veure que bachata, bueno, té un ritmillo graciós. Així. Molt bé, moltíssimes gràcies. I de, bé, si t'apareix jo aquest aquí amb vosaltres i m'explicau un poc més d'aquestes passes, que jo també tinc interès i vull venir amb vosaltres a aprendre a ballar. Marta, Jaume, vosaltres també encara hi sou atents si voleu aprendre a ballar en el centre de Palma, un pot de bachata. Moltíssim.